Avui no visitareu un hotel, sinó un allotjament des d'on viure la Seu i tot el seu entorn. Natura, esport i molts plans per fer. M'acompanyeu? Benvingut a la Resi. Moltes gràcies. On podria deixar la bici? Doncs mira, anem cap a baix, t'acompanyo. Gràcies. És aquí pots deixar la bici. Això és superpràctic. Sí. Hem entrat per allà. Sí. Mira, durant l'any tenim estudiants i joves que venen sobretot a fer esport i ara a l'estiu grups, famílies que venen també senderisme, rutes, bici, rafting, hi ha un munt de coses a fer aquí. Aquí pots fer de tot, eh? Exacte. Jo vull veure la casa. Sí, doncs anem-hi, que t'ensenyo on dormiràs. He vist que aquesta casa té molta història, oi? Oh, i tant. Mira, ara venim de la part que és la masia del segle XVI, que està totalment reformada. Hem intentat mantenir una mica l'encant, doncs la nevera antiga de la recepció, que era una antiga botiga de queviures, aquí ja has vist les rajoles, una mica els elements d'abans. I aquí és l'habitació? Sí. La exacte. meva habitació? Sí, aquí la tens. Moltes gràcies. Ostres, no m'esperava aquesta casa tan gran, eh? Mira quines vistes! Oh, i se sent el riu! Opa! Uf, m'hi quedaria 3 setmanes aquí. Va. De moment vaig a descobrir aquesta fantàstica casa. Cuina preparada, espais amplis i una casa que convida a fer-hi vida, sense presses, sense plans tancats. Just quan no la canvi l'Alba. Doncs si podem anar a les bases, no? Després, us sembla? Hola, Hola, bona nit. sóc l'Ivan. No us volia preguntar què feu aquí? Doncs hem vingut a passar uns dies per aquí, per aprofitar i fer cosetes per la zona. Sí, ahir vam anar a fer rafting al Parc del Segre. Sí, i de fet demà tenim pensat fer una ruta en bici que n'hi ha un munt per la zona. Ah, sí, jo és que justament he vingut per això. Em quedaré uns dies perquè hi ha tantes coses a fer, que si bicicleta, senderisme, al riu. A més, ahir vaig passar per Turisme Seu, al costat de la catedral, i em van donar tantes idees a fer per la zona que, vaja, que vull aprofitar-ho tot. No creus que no faràs? Sí, i més, després això és perfecte, perquè després de tot un dia fent bici o senderisme, vens aquí, descanses i l'endemà t'aixeques i segueixes ruta. I què millor que continuar amb un vermut? Et vols asseure amb nosaltres? Home, si em convideu, això Vinga, seria i tant. un plaer. A mi m'encanta conèixer gent, com us dieu? Ai, és fàcil quedar-se quan tot acompanya, vistes, entorn i bona companyia. No cal res més. Ostres, mira l'hora. Aquí el temps és molt diferent, és entrar i baixar el ritme. Però no tot és calma, perquè fa una estona... I després tornes aquí, aquest raconet de calma, de tranquil·litat. És que aquesta casa ho té tot. Ja marxes? Ja marxo, moltíssimes gràcies. A tu. Una casa preciosa. Moltes gràcies. Fins la propera. Exacte. No només és el lloc, és tot el que l'envolta. Jo només venia per un dia, però amb totes les coses que es poden fer aquí, el difícil és marxar. Rutes amb bici, excursions per la muntanya, piragüisme, un entorn per viure'l al màxim. I al final del dia, un lloc on tornar. Viu la Seu d'Urgell.